Keep on rocking the free world. Hem escollit Waterloo. És una cançó on he estat mirant els temes que hi havia d'altres Eurovisions i era el que més adient em semblava. Oh yeah, and I have met my destiny. It was a million way. The storybook in the sound, it always repeats in itself. Debería ser una oportunidad para que bandas no conocidas o solistas no conocidos se dieran a conocer, como una puerta de salida para toda esa música que se está cociendo en Europa, pero últimamente se está convirtiendo en un circo de monstruitos. No soy muy partidario de que países que puedan dar una oportunidad a un grupo escojan pues, el tema más resultón por el mero circo, no por aspectos musicales, que es lo que en el fondo debería ser. Waterloo, I was defeated to won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo. Deberían tener más calidad las canciones, buscar los grupos que realmente digan algo, no hacer simplemente la gracia por hacerla, como el caso de Chiqui Chiqui. Home, quan més països hi participin jo crec que millor. No veig cap problema perquè Andorra no hagi de poder participar. Som lliures. Waterloo, finally facing my Waterloo. És un país petit i és una cosa que no et pots estar perquè quan arriba l'època està per tot arreu i evidentment te n'enteres i te n'interesses, no? Perquè en els últims anys més o menys hem conegut gent que ha estat molt a prop d'anar a Andorra a participar o gent que ha participat i bueno, és interessant el fet de que com a mínim els últims anys han provat fórmules sempre diferents i suposo que tard o d'hora donarà amb la correcta i que puguin passar a la final. How could I ever refuse? I feel like I win when I lose. Waterloo, I was defeated to won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Oh, Waterloo, finally facing my Waterloo. Passió obsessiva, ombres que venen i van. Jo vull oblidar-te i començar un altre món. Queden pocs minuts perquè posem el punt i final a aquesta segona edició del Passaport a Moscou, però abans de marxar li hauríem de demanar una cosa molt important a la Mar. Què suposaria per ella i per la seva vida el que aquest somni d'anar a Eurovisió es fes realitat? Passió obsessiva és una autobiografia del compositor i és un amor frustrat i del qual doncs, no podem fugir mai, perquè sempre queda aquella estimació i aquella passió que d'alguna manera doncs, no ens podem desprendre'ns. La veig una cançó molt moderna, amb molta força, és molt eurovisiva però al mateix temps amb tocs molt moderns i molt actuals. Passió obsessiva. La música per mi significa tot. És la meva vida interna, externa, és la meva manera de ser. La meva personalitat és tot. La música és la meva forma d'expressió. En Eurovisió per mi seria doncs, la conclusió a tot l'esforç que estic fent, la meva lluita per la música i sobretot l'orgull personal de portar el meu país a representar-lo d'alguna manera, ser l'ambaixadora d'Andorra. El veig complicat, el veig molt gran, s'han afegit molts països i la veritat és que és una gran festa, cada vegada ho és més,
molt significativa i per tant doncs, no podem ser menys, sinó que hem d'anar per totes i fer-ho el millor possible. 1, 2, 1, 2, 3. El món de la música és una miqueta boig en aquest sentit i mai saps quan et vindrà una sorpresa. Vull dir, pot passar. I arriba el moment de dir-vos adeu-siau, no sense abans recordar-vos que podeu continuar votant durant tota aquesta setmana fins dimecres vinent al 303 i voteu per la Mar perquè necessita la vostra ajuda. Per cert, dimecres vinent estarem aquí a 9:15 puntualíssims amb el tercer finalista i si noies del Principat d'Andorra a la fi, un noi i guapíssim, tot s'ha de dir. Arribarà Lluís Cartes amb els Fluxes i la seva cançó Exhaust. Que teniu ganes d'escoltar-la? Doncs ja sabeu què queda. Paciència durant 7 dies i mentre aneu votant la cançó de la Mar, que avui posa el punt i final a aquest segon programa. Fins la setmana vinent. Adeu-siau. Fa molt temps aquesta història va arribar al final. Des d'aquell moment res va tornar a ser igual. Un amor condemnat, un desig fracassat. Amor, és l'espina verinosa que no entra en ningú. Necessito més coratge i més confiar en tu. El passat ja ha passat, ara tot canviarà. El destí sabrà una passió obsessiva. Ombres que venen i van. Jo vull oblidar-te i començar un altre amor. Passió obsessiva. Deixa que miri endavant. Si tu no pots curar-me, moriré de dolor. He intentat enamorar-me i tot és diferent. No t'oblido, m'obsessiono, però aquest sentiment que puc fer com sortir d'aquest món irreal. Sense tu res serà igual. Passió obsessiva. Ombres que venen i van. Jo vull oblidar-te i començar un altre amor. Passió obsessiva.